Gerri Pòtol i el toc de queda. Se prohíbe la libertad de circulación de las personas de... Molt bon dia, catalans, catalanes. Catalunya es desperta amb un nou dia d'estat d'alarma prolongat. No estan permeses les activitats clandestines a l'aire lliure com les calçotades o citar-se amb amics i familiars al bell mig d'una plaça per ballar sardanes dins la franja horària de 10 de la nit a 6 del matí. I recordin, no descuidin fer un bon ús de la mascareta en cas d'ingerir all i oli. Aparta, tros d'imbècil! Mare, no fotis, no vull marxar a casa encara. Va, car de gel hidroalcohòlic que fotem al camp. Està bé, almenys podré veure repetit la illa de les tentacions. Sí, la illa dels Torrecullos. Va, tira cap a casa ja, que nos fotrà la pardenya al cul. Hola, guapo. ¿Qué necesita un empujón? Sopla polla. Vaya ¿O matar. prefieres verme el tobogán? Què polles voleu ara? Que us patrocina Footlocker o què, colla de canis? Venim de fer-nos la PCR. Sí, la PCR és la polla del Segur que heu Covid. donat positiu amb la cara de merda aquesta que cardeu. Negatius. Y me voy a cagar en todo tu puto muerto, que yo me puc quedar amb els meus amics, no com tu. Que te más solo que una mierda. Pringat, mitja merda. A més, la meva mama m'ha dit que tampoc podràs sortir al cap de setmana y te voy a putear poniéndote vídeos del Dandy de Barcelona. Sí, però espera, que ara ve lo millor, que saps fins quan? Fins al maig. No te podrá ni bajar al parque a fumar los porros. Hola, Hòstia. Que pringat, que fa molt mal, si ja ens han fet la PCR, burro. treu-li la branca i fota-li pel cul. Què polles està passant? Merda, crec que són les 10 en punt. Marxem-nos cap a casa ja. I una polla amb vinagre. Atención, atención. Decretamos el toque de queda a partir de este momento. Cualquier niño que sea visto al caer la noche recibirá un disparo sin más. O será devuelto a sus padres, según la situación lo requiera. Corre, que ens enxampen els Mossos! Me está dando las manos, llevo el ventolín y el DNI. Cames, ajudeu-me, mareta meva! Sigue corriendo que yo me conozco un atajo. Merda, porto la Maria a sobre! Corre que son 6.000 euros de multa, me cago en mi muerto.